El següent a renovar és Carlos Albarrán, el lateral dret. Ha acceptat l'oferta per part del club després de ser un fix les últimes dues temporades, malgrat la recent incorporació al Nàstic durant el mercat de l'hivern de Guillem Jaime. El badaloní signa com a grana fins al juny del 2023.